Bé, anem a fer una mica d'entrenament de tàctica amb aquesta pàgina Chess Tempo. Anem a veure entrenament de tàctica en modo relàmpago, en el qual es tracta de resoldre els problemes dintre d'un temps establert, que depèn de lo que la gent tarda a resoldre-ho. Ara convé que atureu el vídeo per veure quina és la millor jugada. Aquí veiem que estem a punt de coronar, com que podem fer un torre per alfil, un jaque, i ara hem guanyat una torre. Aquí tenim la puntuació del problema, ens ha donat més 2,7. Anem a veure un altre problema. Ara aquí podem portar-la de mà i ara hem de veure com podem guanyar. Bé, la primera jugada correctament, però encara així no és suficient. Fa falta una miqueta més amb Anasaki mat. Bueno, o aquí. Posem la torre aquí, menjo i està obligat a menjar la dama perquè si no el mat és inevitable. Bueno, aquest ens ha donat 2,5 punts, anem a veure el següent. Ara juguem en negres i es veu una jugada que si faig puc fer escaca aquí o escaca aquí. I menjaria. Tinc que buscar una en la qual, després de menjar, puga seguir amenaçant. Aleshores, aquí es tracta simplement de calcular. Bueno, veiem que aquí no hi ha problema si mengem torre per cavall, perquè tenim la defensa aquí. Bueno, s'ha donat 0,9. Seguim a un altre problema. Porten l'alfil aquí. Este punt el tenim dèbil, però què podem fer? Alguna amenaça? Parem el vídeo un momentet i pensem. Bueno, si veiem aquí hi ha una forquilla, faig que el rei el d'això, la torre està clavada, no la puc moure, com que la millor jugada és treballar el tema aquest. Ara no puc anar aquí en el cavall, però sí que puc ajudar-li menjant este peó, li toca, i li puc dir, me menjo la torre, jaque i guanyo la qualitat. Anem a veure el següent. En aquest tenim aquí les dues torres. No podem moure el cavall perquè ens farien aquí molt de mal, com que han de pensar alguna jugada útil. Aquí hi ha gairebé mat. Si menjo aquí i ara menjo el cavall, no pot menjar perquè si no seria escac i mat. Anem a veure un altre. En aquest puc primer menjar i ara me menjo l'altre, ja guanyo. M'ha tardat 38 segons, però és massa temps. Ara en aquest tinc aquí
2 escacs amb el cavall i... Ui, que aquí hi ha mat. Este rei només té esta casella i aquesta. Útils. Doncs hi ha mat aquí, mira. Jaque i mat. Molt bé. Bueno, este entrarà de 7 segons i ens ha donat un punt. Anem a passar al següent. Bueno, com bé dic, el gest tempo, a mesura que els fas bé, te'ls va posant més difícils els problemes. Al principi són més facilets i es va adequant al nivell de cadascú. Això és un bon sistema per començar a entrenar-se per als escacs. Aquí tenim el rei molt apretat i pensem alguna cosa. Aquí està el rei apretat, diem, i si vinc aquí a ocupar la columna és un punt crític que podrà ser aprofitat portant la torre aquí dalt. Ell es mou aquí, però li podem fer un jaque i guanyem l'alfil. Jaque, guanyo l'alfil. Doncs bueno, espero que us hagi agradat. Aneu practicant.